És massa. Però és diferent, tio. És diferent. Diuen que en aquella cafeteria on seuen ara s'hi feien tertúlies avançades durant la dictadura. Un niu d'intel·lectuals, poetes, rojos, demòcrates, supervivents. Es trobaven i compartien el desassossec, els llibres, editaven revistes, s'inventaven cursos de valencià, d'història, el que fos i que calgués. La parella que ocupa ara una taula d'aquelles que queden fixes a terra entre dos sofàs allargats d'escai no hi pensa en les tertúlies dels vells prohoms valencianistes. Ella ha demanat un suc de taronja. Ell té al davant un cafè del temps que se li va igualint. Havien de preparar la festa de Cap d'Any, però ho han deixat córrer. No hi haurà celebració. No en tenen ganes. Coneixien el Guillem. Eren amics del Davide. El 93 és un número sinistre, que s'acabi d'una vegada. El xic 5 ha decidit que se'n va. La xica 6 no es vol imaginar València sense ell. Deu ser l'amor, això. O alguna cosa que s'hi assembla. No hi havia pensat mai encara. Però tampoc no es pot imaginar lluny d'aquesta ciutat. És la seva, amb urpes o sense urpes. Perquè la imatge que ha fet servir ell és aquesta, que València té urpes, li ha dit. No és veritat. Sí. No, és un clima. En pots dir com vulguis. No és el mateix. I així han quedat. Ja no s'entenen. Ell té la decisió presa i ella l'acusarà de fugir. Els de Marxalenes passen la nit al campament, a la partida de la Copa, a 1 quilòmetre encara no del poble. El Ventosa se n'allunya sol. 1/4 d'hora, 20 minuts, no en seran més. Ha agafat una llanterna, però ensopega igualment i maleeix en veu baixa i continua caminant ara molt a poc, amb aire de furtiu que surt a parar trampes. S'atura a la vora d'un pi tallat del tronc que en resta. Es gratinya la terra amb un bastó i quan li sembla que ja ha fet prou clot, es treu de la butxaca una cosa brillant, una navalla plegada, vulgar, verda, i l'amaga entre els matolls. Si la Pineda n'ha de tenir cap, que sigui la seva. Quan torna al campament n'hi ha alguns que ja dormen. Han sentit una sirena. La nit transcorre sense remordiments. Hores després, a mig matí, uns quants baixaran al poble a esmorzar, com si res. Quan se n'aniran ho faran per camins diferents. En l'atestat rutinari, els guàrdies civils tampoc no sabran ni una sola vegada escriure correctament el nom de la víctima. Quan seran a Castelló, el pare no trobarà forces per entrar a identificar el seu fill, que ja no ho és, que n'és la forma, que me l'han mort, que jo no puc. I es quedarà fora, mig recolzat en alguna banda, esquinçat per dins, esperant que surti la Carme, només això, que torni la Carme. Però se li acostarà aquell guàrdia civil amb l'uniforme de guàrdia civil i aquella veueta de guàrdia civil i li dirà, sense que vingui a tom, que la mort del Guillem ha estat una baralla entre amics. Això li dirà. En castellà, una rinya entre amigos. I que són coses que passen contínuament, fins i tot entre membres del cos. Del cos? De quin cos? El cos és allà, amb sa mare. Allà, amb el fred que fa. Això li hauria d'haver respost, pensarà després el Guillem Agulló i Lozano, pare del Guillem Agulló i Salvador, o preguntar-li que què hi fot aquí, que què pretén. Ja heu detingut els assassins del meu fill? Però és que no podies, si amb prou feines posaves un peu darrere l'altre, amb prou feines tot. Sí, però hauria d'haver... no podies. Era nedador. I com que també li agradava molt la bicicleta, amb un grup de companys començà a fer triatló. I estigué un parell d'anys, des dels 16. Era molt bo, bracista. Quan començava a destacar, que devia tenir 10 o 12 anys, estàvem en el club de natació de Burxassot, però depenia del València, del futbol, i quan baixà a segona, el tancaren. Aleshores, els entrenadors digueren als meus pares que Guillem tenia futur i que el dugueren al Ferca Sant José, que és un club de València amb molta anomenada. El recomanaren i entrà i començar a guanyar. En tenim medalles i copes guardades en un cofre. Encara no l'hem obert.
El xic no ha estat mai fort, per fora mai. Li agraden les botes i els elàstics i la música. I va a concerts i prova de passar-la bé com tothom, però no ha estat mai fort. Ni havia vist mai una baralla de veritat. De sentir-ne sí, és clar. Això és València, les hòsties volen com si foren part del decorat, com si fora normal, però de veritat no, mai. Fins aquella nit. De vegades em mig fotia dels amics que prenen tantes precaucions, que caminen en colla, que he sentit passes, que porten l'esprai, no t'acostes a aquell bar, no tornes sol a casa, no avances fins al grup de caps rapats que timen els braços com els nazis, que bramen com els nazis, que et miren com els nazis. No. Què pensaves? Sí, què pensava? En res, segurament en els exàmens, en l'hora que era, en un tros de cançó que li hagués quedat enganxat a la memòria i que repetís com una sonsònia al ritme de les passes cada vegada instintivament més ràpides. Carrer Sueca. I hauria d'haver caigut. Allà hi tenia el cau Acció Radical. Merda. Ho recorda com si fos ara. Passar-los massa a prop, les cares estrafetes que et miren i t'assenyalen, i tu que acceleres. Hi ha algú que te diu no saluda el marica. I saber que els tens darrere i començar a córrer i demanar auxili que no t'ajude ningú. I en arribar al carrer Alacant ja l'havien envoltat. 3 al davant i un parell al darrere. A mi em va pegar un cop de puny a la panxa i després una puntada de peu al pit que em va deixar sense respiració. Vaig caure al terra i va començar a dir «Mira com grita la maricona!» i continuaven colpejant. Reien i duien porres i passaven cotxes. Ningú es va aturar a preguntar «Què és tot això?» A dir «bèsties, què feu?» Va posar una denúncia. Els policies el miraven amb condescendència i li repetien que no calia, que d'aquestes en veien contínuament, que no hi dones tanta importància, que són coses de gent jove. Hi ha una roda de premsa, els advocats, els amics, i llegeixen un comunicat. La família de Guillem Agulló vol agrair les mostres d'afecte i solidaritat que ha rebut amb motiu de l'assassinat del seu fill. En aquest sentit, ens és necessari destacar l'exemplar comportament i el suport unànime rebut per part del poble i l'Ajuntament de Busdesot. Els seus pares confien que la justícia aclarirà les circumstàncies del seu assassinat i que Guillem serà l'última víctima de la intolerància i el fanatisme. En acabat, parla la Carme Salvador. Després, s'abraçarà amb el seu home i ploraran en silenci. Les cares protegides per les mans, pel cos de l'altre, doblegats de dolor. Però primer, ella pren la paraula. No alça la veu, la manté en un fil, una corda prima de violí que no es trenca. I diu: volia convidar tota la dreta que no ha estat capaç de donar-nos el condol a nosaltres, que els done als pares dels assassins, perquè nosaltres tenim un fill mort que viurà per a sempre, però ells, desgraciadament, i segurament sense saber-ho, fa 22 anys engendraren i donaren vida a la mort. Som encara a la mateixa casa. Ara ja no hi queda ningú. És migdia i han anat tots al saquer amb la família a dinar. La finestra de la cuina ha romàs oberta. Una mica de vent mou els diaris, allà on l'home sis els ha deixat. Aquell full que hi ha al capdamunt crepita suaument com si volgués tornar a cridar l'atenció, com si digués «Mira aquesta carta, no la destaquen, però mira-la». La signa Carme Salvador Roig. Aquests dies, per desgràcia, els vostres fills han fet abundants manifestacions contra el feixisme i el racisme, i molts d'ells ho han fet d'amagat, perquè vosaltres no els n'heu donat permís. Us comprenc, teniu por, i feu bé de tindre'n, perquè els jobs estan ací, a la White. Si no, vegeu què li han fet al meu fill. Si teniu por, que no hi vagin, però aneu-hi vosaltres. Demostreu-los fins a quin punt sou solidaris, que val la pena lluitar per una societat lliure i democràtica. Feu que se senten orgullosos de vosaltres, dels seus pares.